M'agrada Compromís perquè són gent jove. I perquè s'estimen el país com jo. Un país en bici, verd i sostenible. Perquè els jóvenes tengamos más oportunidades de futuro. En la toma de decisiones, tu opinió i la mia també deben contar. Vull viure més anys, però millor. Volem que sigues la nostra veu. Vine i activa't. Al Facebook. Al Twitter. Als blogs. Al YouTube. Als foros. A la cafeteria. A la plaça. A la falla. A la fila. A la foguera. Al treball. Al sindicat. Coaliciocompromís.net. Amb els amics. Al futbol. A les fotos.